Bueno, en primer lloc, doncs, agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència i, com ha dit doncs, Mari Carmen, arribem a l'Equador d'aquest mandat i el govern, que en aquests moments doncs, composem el Partit Socialista i el Partit de Ciutadans, al qual jo vull agrair que hagin pres la decisió d'incorporar-se al govern per treballar per millorar la qualitat de vida dels ciutadans. La veritat és que estan fent una magnífica tasca des de les seves regidories i jo els vull agrair doncs, el seu esforç i el seu treball. Doncs, bé, com dic, hem arribat a l'Equador i volíem explicar i donar compte una mica del que estem fent i del que farem en els pròxims mesos i en els pròxims 2 anys. Mireu, el que nosaltres fem com a govern depèn una mica del concepte que nosaltres tenim de ciutat. Nosaltres pensem que Sant Andreu ha de ser una ciutat amable, una ciutat alegre, una ciutat moderna, i això és el que configura doncs, una part important de la nostra acció de govern. Però, sobretot, una ciutat orientada cap a les persones, orientades cap als ciutadans. Per això pensem que també un altre eix de la nostra acció de govern ha de ser la redistribució de la riquesa i la justícia social. Una ciutat no pot ser amable si no contempla doncs, la solidaritat i la justícia social com a elements de la seva acció de govern. Volem també que sigui una ciutat referent amb el Baix Nord, una ciutat moderna, una ciutat que contempli doncs, molts aspectes. Aspectes que tenen que veure doncs, amb la configuració de la ciutat i aspectes que tenen que veure amb les persones. Us parlaré una mica de com hem anat articulant cada una de les polítiques que tenen que veure en aquests 2 àmbits. Les persones. Nosaltres pensem que és allò per lo que la ciutat s'estructura, allò per la que la ciutat pren una forma determinada. I en l'àmbit de les persones ens ha preocupat d'una manera molt important el veure com podíem ajudar aquelles famílies, aquelles persones que havien estat més afectades per la crisi. Per això hem desenvolupat tot un programa social, per això podem dir en aquests moments que dediquem 80.000 euros a ajudar les persones que tenen algun problema amb els serveis bàsics d'aigua, gas i electricitat. La veritat és que a nosaltres ens sorprèn quan sentim que d'altres ciutats a la gent se'ls talla el subministrament d'aquest servei o d'aquest altre. Nosaltres, afortunadament, podem dir amb un cert orgull que a Sant Andreu no se'ls talla cap d'aquests serveis a cap ciutadà. Podem dir també que en aquests moments el que dediquem a serveis socials, el pressupost, és aproximadament d'1.600.000 euros. Hem pujat 300.000 euros aquest any el pressupost per tal d'atendre les necessitats dels nostres ciutadans. Necessitats que tenen que veure moltes vegades amb l'atenció domiciliària, amb la teleassistència, que tenen que veure també doncs, amb altres àmbits que, tot i que formen part d'altres regidories, doncs, pensem que són importants. Les beques menjador, que la Generalitat va reduir, nosaltres vam augmentar per donar resposta a aquelles famílies que ho necessitaven. També vam estendre les beques menjador
que en principi només estaven en primària, les vam estendre a secundària perquè pensaven que els nens que estaven a primària i tenien dificultats també les tenien quan passaven a secundària. També doncs, hem donat ajuts per a aquells joves que han d'anar a estudiar fora i que tenen doncs, un handicap en el transport. Els donem ajuts de transport, que són minsos, però que nosaltres pensem que és un ajut doncs, per la família, aquelles famílies que tenen més dificultats econòmiques i que doncs, anirem augmentant en els pròxims anys. Hem donat ajuts també doncs, i donem ajuts a les famílies per material escolar. Són ajuts que pretenen, doncs, d'alguna manera, disminuir la despesa que ha de fer cada família en l'àmbit dels materials i dels llibres. Després hi ha un aspecte molt important que també doncs, hem tirat endavant, que és el nou banc d'aliments. Mireu, hi han dues maneres d'ajudar la gent amb els aliments. Uns diuen que s'han de fer menjadors socials. No? Jo quan sento parlar de menjadors socials associo les imatges aquelles del segle XIX, les cues, la gent amb el plat, un que li dona amb el putxero el no sé què. Nosaltres pensem que això no és el que s'ha de fer perquè la gent que té alguna dificultat pugui cobrir amb dignitat doncs, la seva alimentació. Nosaltres hem fet un banc d'aliments amb el qual les famílies van, dintre d'un context, poden escollir uns aliments que són els més necessaris per la unitat familiar i, a més, els donem un suport per tal de que sàpiguen com han de cuinar aquests aliments per tal de que siguin el més beneficiosos per la seva salut. Per tant, nosaltres pensem que és aquesta la manera per tal d'ajudar aquesta gent. I 500 famílies en aquests moments estan rebent ajuts en el banc d'aliments. Hi ha un altre àmbit que és molt important, que tothom en parla, la vivenda. Escolta, doncs hem posat en marxa doncs, un parc de 70 vivendes, 60 de les quals pràcticament són vivendes amb un lloguer assequible que estan subvencionades per l'Ajuntament perquè la gent jove o la gent que té dificultats pugui tenir una vivenda digna i després hi ha també unes vivendes que tenen un lloguer social i que són per a aquelles famílies amb menys mitjans econòmics. La veritat és que bueno, és un primer pas, estem en aquest sentit doncs, lluitant per tal d'aconseguir doncs, que les vivendes que tenen els bancs passin a l'Ajuntament per poder-li donar aquesta utilitat social. Hi ha una cosa de la que avui en dia també ens sentim orgullosos i és que podem dir que cap persona ha estat desnonada al nostre municipi. Per tant, bueno, quan hi ha algun problema, quan hi ha doncs algun desnonament, l'Ajuntament doncs el que fa és que bueno, negocia con el banco i al final pues, en muchos casos conseguimos que se pase a un alquiler social y en otros casos pues, si no es posible nosotros buscamos una salida y buscamos una subvención al alquiler. Por lo tanto, en este aspecto nosotros creemos que estamos llevando adelante toda una serie de actuaciones para que aquellas familias que tienen una situación más débil reciban la solidaridad de sus conciudadanos a través de los programas del Ayuntamiento. Hay otro factor muy importante que tiene que ver con las personas y que es el trabajo. Como consecuencia de la crisis, el paro
subió de una manera importante, algunas empresas tuvieron que plegar, otras tuvieron que despedir gente, y a nosotros nos preocupaba de una manera especial cómo luchar contra el paro, porque era la manera de poder ayudar a la gente que se había afectado por la crisis. Nosotros pensamos que había diferentes maneras. Una manera podía ser a través de los planes de ocupación que nosotros hemos tirado adelante y que eran para aquellas personas en una situación de mayor debilidad económica, en las cuales nosotros sabíamos que iba a ser muy difícil que pudieran encontrar trabajo en empresas por sus características. Podemos decir que en estos dos años 122 personas han pasado por los planes de ocupación y con programas de 6 meses o de 1 año, pues se han visto en una situación en la cual han podido recibir esta ayuda del ayuntamiento y, por lo tanto, han podido trabajar. Esperamos que a final de este año estas 122 se conviertan en 200. Era una manera. Otra manera que a veces mucha gente no entiende, ¿no? Era la manera de subvencionar el hecho de que las empresas crearan puestos de trabajo. Nosotros hablamos con empresarios y les dijimos, mirad, si creáis un puesto de trabajo, nosotros os subvencionamos este puesto de trabajo durante 1 año. La verdad es que ha sido una iniciativa que ha sido bien acogida, de manera que os puedo decir que 38 empresas han tomado la decisión de contratar gente y 6 de cada 10 personas que han sido contratadas por este sistema han pasado a tener un contrato indefinido, muchas más de las que nosotros inicialmente pensábamos. Ha sido una sorpresa. Y de esta manera hemos ayudado, por un lado, a las personas que estaban en el paro y, por otro lado, a las empresas que se atrevían a crear puestos de trabajo y, de esa manera, podíamos disminuir sus costes empresariales. Bien, para nosotros esa ha sido una vía. Otra ha sido estimular la creación de nuevas empresas. Casi 40 nuevas empresas se han creado durante estos 2 años en San Andreu de la Barca con los puestos de trabajo que eso ha comportado. Era una vía. Por otro lado, hemos pensado que era muy importante el mejorar la situación de los polígonos en los cuales se encuentran emplazadas las empresas. Y en este sentido, para mí es una satisfacción el poder decir que un polígono que es el sector 22, que es el que por el que pasamos para ir a la deshellería, próximamente será urbanizado y la verdad es que estará en unas condiciones óptimas. Eso lo hemos llevado a cabo con participación de los empresarios, con una subvención que hemos obtenido del área metropolitana y que ha hecho que no sea cargado a los ciudadanos, sino que haya sido con esta doble participación. Nosotros hemos intervenido consiguiendo subvención del área metropolitana, por un lado, y estimulando a los empresarios a que se pusieran de acuerdo para tirar adelante. Estamos también tirando adelante el sector 21, que es el ámbito de la carretera. Esperamos que el plan de reparcelación que tenemos sea definitivo y esperamos también empezar las obras de urbanización dentro de no mucho. Estamos también, hemos aprobado un plan de mejora para otros sectores también del polígono. Por lo tanto, nos importa que el tejido empresarial tenga la estructura física adecuada para que puedan desarrollar sus actividades y para crear puestos de trabajo. Y eso es lo que estamos haciendo. También nos importa dinamizar el comercio. Para ello, hemos hecho toda una serie de actividades con las asociaciones de comerciantes. Una de ellas ha sido la Feria de Primavera, en la cual ha sido un aparador
de muchos comercios del nuestro municipio y que ha comportado un movimiento importante alrededor de 1 millón de euros lo que se ha movido durante ese fin de semana. Todo eso ha comportado un elemento muy importante. Muy importante. En estos 2 años hemos disminuido el paro en un 35%. Como consecuencia de todas estas actuaciones que hemos ido haciendo poco a poco, pero que han dado su fruto. Por lo tanto, este es un elemento más. Un altre element que també pensàvem que era important era el de la formació, el de la formació de la gent que estava a l'atur. I en aquest sentit estem preparant una reforma important del programa formatiu per tal de formar a la gent en el que seran les noves necessitats de les empreses del nostre polígon com a conseqüència de les aplicacions de les noves tecnologies. I amb això, més o menys, és el que ha configurat doncs, el bloc aquest de lluita contra l'atur. Després, per nosaltres hi ha un aspecte molt important, que és la cultura. Tenim aquí el Teatre Núria Espert, que bueno, jo crec que té un índex d'ocupació magnífic, que té una programació que hem anat millorant amb els últims anys i del qual també ens sentim satisfets i orgullosos perquè ens demanen fer actes aquí des de diferents àmbits. Ara, per exemple, la directora de Serveis Territorials d'Educació ens demanava fer un acte al setembre en el que participaran doncs, gent de tota la comarca i pensaven que el lloc més adequat era el Teatre Núria Espert. Nosaltres encantats de que sigui així i, bueno, i per nosaltres és motiu de satisfacció. També hem fet doncs, coses amb les festes. Li hem donat més ímpetu a alguns aspectes, hem treballat el tema dels joves, amb la festa de Cap d'Any, amb la festa de Carnestoltes i altres que tirarem endavant aquest estiu. També el carnet jove que hem posat en marxa i que ja ens han demanat 600 joves, molt important. I tot això també ho lliguem amb un àmbit molt important que és el de la recuperació de la història del nostre municipi. Hem comprat, no fa gaire, doncs, la masia de Can Sunyer, un element més del patrimoni històric que hem salvat. Mireu, els edificis que avui en dia tenen un caràcter modernista i que composen, que encara queden, a excepció d'un que és Campreses, que això és a part, però la Casa Pedemonte, la Casa Estrada i la Masia de Can Sunyer les ha salvat l'Ajuntament, si no haguessin estat objecte de l'especulació immobiliària. Tant la Casa Pedemonte com la Casa Estrada, com ara doncs, la Can Sunyer, que volien vendre-ho, el que passa és que no hi havia manera. No? I nosaltres ho hem recuperat. Un element molt important que lliga amb la cultura. Ens ha mogut també doncs, la participació. La participació de la gent. La participació que nosaltres pensem que ha de ser una participació compromesa, responsable i informada i que ha portat a que en un procés participatiu que hem fet doncs, utilitzant les noves tecnologies doncs, hagin participat 2.000 persones, 2.000 ciutadans de Sant Andreu, molt important. Molt important. L'altre dia em deien que en un procés participatiu a Barcelona que consideren un èxit havien participat 220 persones. Bueno, nosaltres hem fet alguna cosa més. No? Estem també molt interessats en que la nostra administració sigui una administració oberta, pròxima als ciutadans, transparent, i amb això tenim un regidor que està lluitant, el Xavi, d'una manera molt important, i doncs, el que volem és que la gent
conegui el que fem. Per això fem això avui. Per això expliquem en què estem invertint els diners dels nostres ciutadans i quines són les polítiques que fem i per què les fem. Llavors, ens queda un aspecte també molt important, l'aspecte de configuració de la ciutat. Mireu, nosaltres pensem que la nostra ciutat ha de ser d'una manera determinada, no perquè sí, sinó perquè ha d'estar a la disposició de les persones. Ara, quan miràvem els dibuixos dels nens, doncs, bueno, vèiem com dibuixaven les palmeres, els edificis, el tal... Ells dibuixaven com pensen que ha de ser el Sant Andreu del futur. Nosaltres, dia a dia, anem construint aquest Sant Andreu del futur. I en aquest sentit, jo us puc dir que, per exemple, doncs ara s'està millorant el carrer mossèn Playà, que s'està millorant l'avinguda del Bosc a la Colònia, que tenim aprovada doncs, el projecte de millores de la plaça Charlie Rivel, que hem tirat endavant la remodelació de la rotonda del Palau, que ja està, i que tirem endavant tota una sèrie de projectes que milloraran d'una manera important la ciutat. Alguns, com he dit, estan ja en fase d'execució i d'altres, com pot ser el Parc Fluvial, l'inaugurarem al mes de setembre, per la Festa Major. Serà la primera part d'una recuperació del riu. Després farem un bulevard també que anirà des de la plaça de la rotonda del Palau fins al que serà la plaça de l'Ajuntament. Millorarem també l'entrada a l'Ajuntament. Farem una plaça com cal al davant de l'Ajuntament. Millorarem doncs, el carrer Doctor Fleming. Millorarem també doncs, les barreres arquitectòniques que hi ha en diferents barris, la Colònia i en d'altres. Anirem fent operacions de microcirurgia urbanística en diferents àmbits de Sant Andreu. Tot això per configurar un model de ciutat, per configurar una ciutat en la que, em perdonareu, jo ara faré una expressió personal, ja no com a alcalde, sinó com a ciutadà. Jo em sento orgullós de veure les places plenes de nens que juguen, de sortir a la nit i veure que l'Avinguda Constitució està plena de gent que aprofita per relacionar-se amb els veïns, per prendre alguna cosa, que els espais públics de la nostra ciutat tenen color i que la gent disfruta dels espais i del color que tenen doncs, els nostres carrers, les nostres places. Jo, la veritat és que em sento orgullós, perquè penso que aquest és l'objectiu d'una ciutat. Una ciutat ha de ser amable, una ciutat ha de contemplar doncs, fer d'aquests espais un element de relació entre les persones i és el que nosaltres doncs, anem fent mica en mica. I tot això ho fem, molts diran, bueno, i es gasten molts diners amb això o no? Jo us he de dir, tot això ho fem amb una prudència econòmica que ens ha portat a reduir el deute i a fer que siguem uns dels ajuntaments més sanejat del Baix Llobregat. Tenim una economia sanejada, tenim un deute molt baix, tenim una pressió fiscal per sota de la mitja de la pressió fiscal del Baix Llobregat i, a més, doncs, lluitem per tirar endavant tota una sèrie de serveis que han de millorar la vida dels nostres ciutadans. També al setembre farem una connexió amb Castellbisbal perquè els treballadors i els estudiants puguin anar i agafar la Renfe. Serà un nou servei que posarem en marxa. I, a més, doncs, el dia 1 de gener, si tot va bé, entrarem dintre de la primera corona de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb la qual els transports per als ciutadans baixaran a la meitat. La T10 aquesta, que ara val quasi 20 euros, passarà a valdre 9 euros i mig. Són coses
per les que lluitem i que volem que estiguin presents com a serveis que han de millorar la vida dels nostres ciutadans. Això ho fem tot un equip de gent, gent que composa el govern municipal i que a mi m'agradaria que pugessin aquí amb mi perquè ells són gent que estan treballant, estan invertint moltes hores i que juntament amb tots vosaltres són els que volem configurar el futur de Sant Andreu de la Barca. Una de les frases era ajudeu-nos a dibuixar el Sant Andreu del futur. Els nens l'estan dibuixant, ells estan treballant. Jo els plegaria que vinguéssiu aquí, que la gent sàpiga qui sou, no? Doncs ells són els que doncs, treballen per configurar aquest Sant Andreu del futur. I jo us prego a tots vosaltres que ens ajudeu a dibuixar aquesta ciutat que ha de ser una ciutat moderna, intel·ligent, amable, amb colorit i sobretot una ciutat amb la que les persones se sentin bé, una ciutat que no oblidi mai la solidaritat amb els que estan en una situació més difícil. Moltes gràcies.